per mi és tot, tot el que és amb la pau, la política, l'amnistia, tot, tot. A partir d'ell, del 76, vaig començar a aprendre molt. Per mi va ser com una universitat al carrer. Un dels primers lluitadors per la pau, però per la pau justa, no per la pau de comoditat o la pau poruga. Va ser el primer que es va atrevir, doncs, n'hi va haver d'altres lluitadors abans, però el primer que ho va fer públicament a lluitar contra el règim des de dintre l'Església. És la coherència política d'en Xirinacs i també és una mica el record i una mica també el recuperar la seva imatge, que ha estat tants anys oblidada i que ha estat tants anys també, en certa manera, arraconada per part de molta de la gent que suposo avui està aquí retent-li homenatge. Aleshores, una mica és el record aquest i el reivindicar el que era el seu pensament polític. Jo me'n recordo que quan va ser senador, en el Congrés dels Diputats, aixecar-se i posar-se dret allà davant de tothom i mantenir-se allà perquè hi havia gent tancada a la presó, polítics. Ja, això no, això troba molt poca gent que ho faci, que sigui capaç de fer-ho. O sigui que, no sé, és una persona que jo li tinc un gran record, vaja, que val la pena que el recordem tots. Probablement molts dels polítics del país l'haurien d'haver fet més cas de les seves paraules i haver seguit una mica més una part important del seu exemple. Per la meva edat, la imatge doncs, que tinc més clara és quan es va plantar a la plaça de Sant Jaume, i no, malgrat la seva situació de salut, doncs amb una persona d'una edat ja determinada, en aquell moment ell va creure que aquest gest simbòlic podia aportar moltes coses i malgrat tot doncs, va aguantar tot un temps allà i va rebre molt suport també de persones. Recordo que encara era jove quan feia que estava allà davant de la presó i tot allò em va frapar bastant. I per això només, pel que jo conec, doncs, per mi és una persona molt, molt estimada. Doncs, no? Crec que ha fet alguna cosa per la societat, no? Home, és un exemple que exemplificava la llibertat personal i llavors tot era extensible a la llibertat pel poble, no? Llavors jo penso que és un dia indicat per fer-li un homenatge amb ell i és un homenatge que hem de fer al poble i hem de recordar les seves idees i fer-les a nostres i seguir lluitant per les llibertats que ens manquen, no? La personal primer i la del país després. Tema de com reconstruir la nació democràticament i des de baix, des del poble. I això a mi em sembla una feina, una tasca immensa, no? Que en aquest país potser ningú més ha fet amb tanta obstinació i tanta contundència i coherència, no? Tant l'any 1971, l'Assemblea de Catalunya, com el 1975 i el Consell Democràtic del País Valencià reivindicaven el dret d'autodeterminació. Només pocs anys després, quan el debat de la Constitució espanyola, l'any 78, només el senador Xirinacs va presentar una esmena reivindicant i defensant aquest dret, que va ser votada en contra per tots els altres polítics giracasaques. Pot ser per això, amb tota la raó del món, Xirinacs va parlar d'aquells polítics dient-los traïdors, la traïció dels líders. Xirinacs va ser un home valent i solidari, valent i patriota, defensant la independència de la nostra nació i sempre al servei dels interessos de les classes populars. Però també va ser un home solidari, amic d'altres nacions que pateixen la mateixa opressió que la nostra. I això li va portar molts entrebancs i molta persecució. L'espanyolisme enterboleix l'enteniment. L'espanyolisme, bé,
Ya sabeu allò que va dir un filòsof, que només és espanyol...